Hola a tots, benvinguts al Bombo i Caixa. El nostre convidat forma part del grup 97 Onzas i va guanyar diumenge passat la primera edició de la Catalunya Freestyle. Avui al Bombo i Caixa, Dani Entraviti. Trec fum veient balcons del barri vell. Tots es proclamen savis, cap em dóna bons consells. Sona Mad Geek perquè desperto un that shit. Pega'm un toque, ja et dic que n'obres el cartell. Damn. La vida és anar perdent flamisells, fer-te el desequilibri fins que et notis a nivell. Cansat de Mass City, però hi torno en el cervell, perquè ho porto dins igual que clau i martell. Tot són etapes, de les millors lletres, pitjors ressaques, com enxertis. Atrapat surto tot ceba per capes. Viatges astrals en el meu cap, fora de la comarca. Bé, 15è programa de la tercera temporada del Bombo i Caixa. Com sempre, a Ona de Sants. I res, diumenge passat va ser un dia històric per al rap en català i en parlarem amb un dels seus protagonistes, Dani Entraviti. Primer de tot, enhorabona per haver guanyat la primera edició de la Catalunya Freestyle. Merci, guapos. Com estàs? Bien, bueno, no sé, assumint-ho, suposo, no m'ho esperava, la veritat. Hi ha una mica de ressaca emocional? Molta, encara estic aterrant. No. Jordi, Miquel, com esteu? Bona tarda, molt bé. Bona tarda. Molt bé. Sí. Jordi. També, encara païnt també una mica, tota la moguda del diumenge. Jordi, t'anava a dir que també enhorabona per formar part de l'organització, per ser un dels... per fumar. Per ser un dels organitzadors i per ser un dels jutges, que Déu-n'hi-do, és una tasca... És una tasca complicada. Que aquest dia va ser complicada més d'un moment, la veritat. I ja que dius això de l'organització, s'està parlant poc, però felicitats a tota l'organització, de veritat, a l'Alar, al Marcus i a tota la penya que va estar. Tio, crec que la producció va estar al nivell, va estar a un nivell increïble i la veritat que, hòstia, hem treballat perquè això sigui així. O sigui, tampoc és allò de, hòstia, no m'ho esperava perquè s'ha treballat perquè sigui així. Però, tio, fa goig. No, tio, quan vam veure el sold out va ser com increïble, no? Sí, però després l'organització... No, clar, després havia de sortir, però com recordo estar aquí unes setmanes abans dient, bueno, encara s'han de vendre unes quantes entrades, tal... Sí, però la producció va estar al nivell, em refereixo des dels visuals fins a l'escenografia que va haver-hi, crec que tot va sortir molt rodat. Total. En general, molt bé. Bé, jo crec que heu anat com creixent de mica en mica i això de fer les coses a poc i bé s'ha notat, no? Vull dir que no va ser, avui fem 4 batalles al parc i l'endemà ras, sinó que de mica en mica s'ha anat creixent i això s'ha notat. I s'ha comptat amb gent que ja té més experiència també i, en fi, igual que els freestylers han millorat un muntó i s'ha notat, no? Un esglaó heavy, tio, amb la producció ha passat el mateix. El Joan i jo s'ha de dir que vam anar junts, com en qualitat d'espectadors. Correcte. Veuen en qualitat d'influències del rap. A mi em va servir, la de convidat em va servir perquè vingués la meva nòvia, però no... Jo vaig pagar-me la meva. L'acreditació de premsa en aquest sentit va estar bé, no? Sí, jo l'agraeixo perquè si no hagués pogut entrar, no? Gràcies per valorar la feina que fem, també. Exacte. Home, mare meva. Pocs mitjans que hi ha, no? Però la veritat és que en qualitat d'espectador va ser espectacular. Em va anar moltíssim. O sigui, m'ho vaig passar superbé. No ens quedem curts i diem dia històric, no? Total. Bé, Dani, amb tu volíem parlar primer una mica de freestyle en general, per veure una mica la teva evolució en aquest panorama i després sí que parlarem concretament de la gran final de diumenge passat. Primer de tot, però ens agradaria preguntar-te una mica, parlant dels orígens, quan va començar la teva relació amb el freestyle? Jo crec que farà uns 8 anys ja. Vaig començar a fer freestyle a la part que a rapejar. Una mica va ser arrel d'en Daura, que em va acabar d'introduir en tot aquest món dins el rap de l'escena de Banyoles i tal, i ja va ser començar, tenia lletres i tal, però també improvisava i amb ell tan punt vam començar a coincidir en un pilo d'espais, en un pilo de llocs, en un pilo de festes, en un pilo de tuguris, improvisant files tantes, com una obsessió. És molt guapo que vosaltres dos que vau començar junts després fos els 8ens de l'altre dia. És poesia, sí, per un documental de Netflix, com a mínim. No recordo si et va triar ell o ho vas triar tu.
Van fer una llista que podies escollir el quadrant on et tocava i en Daur era l'últim en triar i per tant ell podia o bé triar el participant que volia o sigui, o bé triar l'espai únic que quedava o bé canviar-lo i que fos una altra persona qui li toqués anar allà on ell no havia volgut anar. I només quedava el meu espai lliure i me'n recordo que s'ho va estar pensant i em va mirar i va dir, no, doncs fem-ho, saps? En plan... Sí, pot ser que en Daura s'ho prengués molt a fer free, obert, sense... Jo recordo que va ser poc agressiu amb tu, no? 8 anys? Jo incapaç de tirar-li, Sí, per mi és referent mestre i d'ell he après molt com funciona això, vull dir, pura admiració el que tinc cap a ell, no. A més no sóc massa de batallar, vull dir, quan ens va tocar junts... Ni ell tampoc, no? Ell tampoc és que vingui de les batalles, o sigui, ve més del free lliure, no? Els cops que he parlat amb ell m'ha semblat. I de fet, quan vam coincidir va ser com un dels tants cops que hem coincidit en qualsevol espai de Banyoles o voltants, en qualsevol hora improvisant i mirant aviam qui la munta més grossa, que és el que més em va molar, crec. Que guapo. Que guapo. Per banda de freestylers i de freestylers de Banyoles, per no oblidar-nos del seu nom, crec que Gori Houdini també és un dels grans freestylers de Banyoles. Abans m'ho comentaves que tu has coincidit amb ell més d'una vegada, per qui no el conegui, ha fet els Vademecums amb en Nudrama i en Raren Amibian, i tu dius que és un d'aquests diamants que a vegades estan una mica amagats, però que Déu-n'hi-do. Total, és mestre, referència i creador d'una escola. Jo, almenys la meva. Tot. Bé, una cosa que sí que ha passat, potser a nivell d'Espanya més, és que dona una mica la sensació que el freestyle i el hip-hop s'han com anat separant. Creus que és així o aquí a Catalunya ho veus diferent? Clar, aquí crec que l'escena és molt nova, llavors molta penya i molta audiència crec que ja ve del rap també. A Espanya s'ha fet un circuit totalment paral·lel, diria. Jo estic bastant desconnectat. M'he tornat a connectar ara arrel d'una escena que hi ha a Alicante que han fet com les rimes dissonants. Hi ha un documental... Sí, això, el Quesada i tot això. Sí, em flipa que hi hagi un nou concepte, perquè crec que està tot tan trillat. Hi ha un documental que es diu Vanguardia rima bien con underground, on t'expliquen per què han deixat de rimar els alicantins, que a més eren multisil·làbics, i han passat a buscar juntar les paraules per les consonants que hi ha per dins o per altres mogudes, que em sembla més interessant. A mi em peta bastant el cap. Tu has vist la batalla que hi ha aquest fin de Force, que hi ha hagut aquest fin del Force amb el Navas a la FMS? S'ha liat, no, amb això he vist per xarxes, no segueixo gaire. Jo l'he vist reaccionada per Capo i és una batalla bastant lamentable. O sigui, és lamentable a nivell del que potser nosaltres podem entendre per rap o per free, per la nostra disciplina. Però té uns números increïbles, és el que més s'ha vist. O sigui, és quan l'espectacle s'està menjant a la disciplina una mica. O sigui, jo crec que per mi les dissonants no existeixen en cap de les acadèmies de llengua mundials. No se n'ha parlat mai d'aquest tipus de... No hi estic del tot d'acord, Jo crec que no és un fenomen de rima. Pot ser un fenomen, si vols, retòric, o pot ser un fenomen, no sé, que se li han de buscar altres... això, heu vist... Però sí que hi ha un punt de dues paraules que no rimen però que tenen un so semblant, que això fa temps que s'ha... Això és la rima assonant de tota la vida. No, perquè pot ser que no sigui ni consonant ni assonant, però que soni més o menys semblant. Jo he de dir que és un dels recursos de Navas que ella el porta a l'extrem i a vegades mola com ho fa i a vegades no mola gens. Però és que moltes ni... O sigui, jo no els hi veig ni això com... Vull dir que no els hi veig ni la similitud en cap fonema, res. Llavors és en plan, tio, no sé... Ara, ell ho vesteix d'una intensitat i d'una posta en escena que, clar, i a més hi ha un background al darrere, sobretot en aquesta batalla de Navas contra Force, que, tio, que hi ha un salseo impressionant i és el més vist d'una FMS que realment ha sigut un trunyo. Llavors, clar, realment, sí. Això està guanyant perquè hi ha salseo, hi ha al·licient al darrere. Però jo crec que... O sigui, heu vist Haloner a la batalla escrita amb rèplic? Buah, és brutal. Sí. És brutal. Sí, te'n recordes de com es diu el concepte que s'inventa? Anasílabo. L'anasílabo. Per mi allò té molt més sentit que les dissonants. Repetir el mateix so. O sigui, allò que no, perquè no és un... No. O sigui, no, això seria un joc, un analepsis... Una anàfora. Una anàfora, exacte. Sí. No, però si és una consonant és un analepsis, no? L'analèpsis és el que... Estem quedant superbé com a professors de català. Professors de català, no, és... Sí, jo ho tinc bastant clar. És un analèpsis, sí, com... No sé, com molts jocs típic rap game, no? Molt bé. Com ho tanquem, això? El tema de l'anasíl·lab, per mi aquí hi ha alguna cosa a buscar, perquè
o sigui, sona bé, però a mi la dissonant no em sona bé. O sigui, o fas una analepsi, que és, doncs això, no? Repetir molt una consonant dins d'un espai molt reduït i que, per tant, és estèticament bonic. Si no, jo, el tema aquest del Navas, com de cridar i que d'alguna forma hi hagi... Jo no ho veig del tot així. Però... No? Endavant. Jo estic una mica amb en Dani, Sí, jo la batalla amb en Force la vaig mirar amb certa expectativa i em va semblar una patinada bastant bèstia que el tio no pillava, però he mirat moltes batalles d'Alicante, perquè m'ha viciat al veure un nou concepte, em flipa. Em pots dir un nom, porfa? És que no, estic una mica fora. No sé com es diuen, L'Alacant? Sí, com que estiguin fent dissonàntiques. Sí, jo també estic una mica fora, és que... El Segrelles, no? El Segrelles és multisil·làbic, però hi ha més penya per allà, ara no em ve cap nom, però tenen aquest... Segrelles és boníssim. Navas és d'Alacant? I no és de l'escola... No, Navas és del sud, no? No ho sé, però allà tenen una escola superguapa, hi ha un documental que ho explica i el que va fent Navas amb en Force crec que no reflexa això, però en Navas amb en Soen sí que té alguns conceptes que... Sí, crec que el rap moltes vegades s'ha basat en la teoria aquesta de matar el pare, i si a Alacant hi havia una escola tan forta de fer multisil·làbiques i rimar la típica com Pare Flow de soy la tormenta que fomenta vibraciones, peta com un mòbil con 90 aplicaciones. Sí. Tremenda, pues passada de tenir una escola així a dir no vull fer el que han fet la generació passada, sinó que et vull rimar FMS amb fimosis, em sembla trencador, que és el que veig guapo. Vale. Això a mi em sembla bé, sí. O sigui, perquè aquí li estàs trobant, hòstia, sí. Però és que hi ha cops que no està passant això. Sí. I que també és una cosa com que no sona igual, és com difícil de processar, i com que has d'estar... Jo FMS amb fimosis, igual a casa meva no ho detecto, i si va molt ràpid el rap, i llavors, clar, després penso, vale, però està guai. Bueno, vale, però és que també estem jugant amb que el cervell li moli. I clar, llavors, hòstia, no sé, si és igual és un quadre que jo no mai entendria perquè no tinc nivell, saps? Sí, però si estem jugant que el cervell li moli, també vens una mica cap a nosaltres en el sentit de que no cal que sigui rima d'un tipus o d'un altre, sinó que si ens mola com sona, ja n'hi ha prou. Exacte. En Haloner ho està aplicant, Hi ha un free d'ell amb en Clan on en Haloner rima terapeuta amb lupa i em sembla brutal. És com, no està la tònica allà, però sonorament les consonants estan. De fet, ara s'ha vist que fa temps que hi ha freestylers que feien aquest tipus de rimes, passa que no era com el recurs que feien servir tota l'estona, que és el que fa Navas. Dit això, crec que ja n'hem parlat prou. Sí. Una cosa que sí que es comenta bastant en el freestyle és què és fer freestyle, quines rimes són preparades, quines no ho són. Com ho veus tot això? Com entens tu el que és el freestyle? Per mi és diferent freestyle i batalles. A mi m'agrada més tenir el cap totalment en blanc i explicar-me jo. O sigui, ho he fet... Jo no he entrenat mai, per exemple, per fer batalles. Faig freestyle com algo que em serveix a mi pel meu dia a dia. Quan tinc el cap ple de merda, em foto en el cotxe, foto bases i no hi ha absolutament res, igual que les tantes nits que he estat amb en Gori Houdini, amb en Daura, amb molta més penya, improvisant sense cap tipus de finalitat més enllà d'explicar-te tu i que l'altre s'expliqui i entendre'ns juntament, i crec que el free en el fons és això. I aquest va ser un motiu pel qual jo vaig dir crec que en Dani no guanyarà i em va callar la boca. Però tu m'has comentat abans al bar que en certa manera hi estaves d'acord. Jo estava en el teu barco, la veritat. Et va servir com una mica de motivació, no? No, o sigui, jo pensava el mateix, és que soc molt freestyler, a mi si em poses la limitació d'haver d'insultar l'altre me ratlla, perquè és com no puc anar-me'n tant de mare com puc fer-ho quan no tinc cap mena de concepte i puc deixar el coco totalment en blanc i no he de pensar en insultar algú, saps? De fet vam tenir una final molt freestyler, després en parlarem. Abans, però, vas començar fent freestyle en català o en castellà? En castellà. Que suposo que és el normal quan tens la majoria de referents en castellà. I tu, que vas començar a fer freestyle en castellà fa 10-15 anys, t'imaginaves una Catalunya freestyle? No, en absolut. He de dir que vaig canviar molt ràpid al català, O sigui, jo vaig tenir això, la sort de conèixer en Daura i d'estar, és això, fa 8 anys amb ell posant bases de No Japes o de Madlib i tal, i com que ell improvisava en català jo entrava al final. Vull dir que ràpid ho he portat tot d'una forma paral·lela. I en aquest sentit, què ha suposat per tu Catalunya freestyle? Trobo un moviment molt guapo. He crescut des de l'underground. Crec que es diferencia de la Red Bull, que la Red Bull per mi és bastant casposa al final amb tot el que té de multinacional i tot el tema per ser un moviment crescut des de Replegats, que m'hagués encantat d'estar un Replegats, però entre bolos i mudances no he pogut estar, m'agradaria estar en algun. Ara estaràs més a prop. Sí, espero en algun, però em sembla com algo més
fet amb amor, per així dir-ho, saps? Sí, ja t'entenc. Que Urban Roosters sí que va començar una mica així, però de mica en mica s'està prostituint bastant. Perquè els que van començar a fer-ho sí que eren gent que estava com moda en d'origen, un Soen, un Eude, un Streamo fins i tot. Era penya que venia de baix, passa que ara la cosa crec que s'ha prostituït bastant. Bé, parlem de la teva trajectòria per arribar a la gran final de diumenge passat. A la classificatòria de Barcelona vas caure filtres, a la primera que es va fer a Barcelona a la Mercè, i a la de Terrassa vas caure semis. Com has viscut la teva evolució? Creus que has millorat? Evidentment que sí, no? Sí, clar, m'hi he posat amb més freqüència a rimar en català, o sigui, a fer freestyles en català. M'ha motivat que hi hagués la Catalunya Freestyle, tot i que era algo que ja feia amb certa freqüència sempre de manera terapèutica. A Barcelona recordo que, clar, no vaig tirar gens de sang. A Terrassa vaig anar una mica de jarana i em va sortir la risa fàcil, però a semis se'm va patar el cap, tio. Crec que hi ha un punt també de... Bueno, però a semis ja estaves classificat, també. Sí, però vull dir... T'havies classificat ja per la nacional. Però jo recordo la rima és que recordo el moment, a més que va ser la que van pujar, la rima amb Zoyer que van pujar, que estàvem a líriques Cilit Bank. Vaig dir Cilit Bank i el meu cap va fer buf, fundido a negro, ja no hi ha res. Total. Està bé perquè... A veure, no és un cas Bennett, però, home, començar a filtres, després semis i acabar sent campió, Déu-n'hi-do. Creus que hi ha un tema de confiança, també? No ho sé, no et sabria dir. Crec que hi va fer molt la primera batalla amb en Daura, que em va carregar les piles, perquè anímicament tampoc estava molt ahí, i després d'allò va ser com... Uah, havies fet free mai en un escenari? Sí, en els bolos de 97 onzas... Feu free. És que a vegades se m'obliden les lletres, tio. Com per aquí tiro, saps? Total. Sí. I creus que hi ha un punt de, vale, estic fent free, m'agrada el free, però per guanyar he de ser una mica batallero? El diumenge, sí, amb en Daffer vaig patir un huevo, tio. Em vaig concentrar com un animal, a més intentant-ho lligar tot, perquè no deixo de tenir... Jo tinc una... O sigui, l'estil que tinc considero que és una escola que s'ha fet a Banyoles, arrel d'en Gori Houdini, amb Daura també, de lligar paraules complexes, d'intentar-ho fer tot complicat, fer multisil·làbiques, buscar conceptes diferents. És algo que he anat estudiant molt, perquè em flipa a part. I clar, no sé anar a lo bàsic, bàsic, no sé rimar amb infinitius, per exemple. Llavors, algú de vaig insultar l'altre és com he de seguir, saps, en aquesta línia meva. L'he d'insultar, però ha de quedar bé. I mola bastant que hi hagi una escola a Banyoles de rap. Ja. A mi em flipa això. És com en el seu moment va ser Saragossa, no? Sí. Banyoles, sí. I Banyoles no li cal una base militar. Està de puta mare. Total. Que guapo, que hi hagi una escola a Banyoles. Haurem de fer un documental. Dona per fer-lo, 100%. Bé, ens agradaria repassar una mica les teves batalles per arribar a la gran final. Amb en Daura ja n'hem parlat, que va ser 8ens. Jo, sent-te sincer, crec que en Daura també ja li anava bé que passessis tu. Jo no sé. Jo vaig tenir vaig tenir un moment la sensació com de dir, com el moment aquell de que el Son Goku li li traspassa el poder al Son Gohan, li diu, literal, ara lluita tu contra el cèl·lula, saps? Vaig tenir una mica aquesta sensació de que el Daura va dir, tu, jo he vingut aquí, t'he portat fins aquí i ara t'espaviles tu sol. Sí, va ser literalment això, relleu generacional total, sí, me l'estiu un huevo, tio. I després a la final el notaves aquí al darrere dient-te. Sí, no, el vaig tenir, sí, literal, com una muleta, total. Sort d'ell. Després, a quarts, hi va haver per mi una de les batalles de la tarda, que va ser amb en Daffer. Nosaltres estàvem una mica amb el cor dividit. Va ser una batalla, crec, molt guapa. Va ser rèplica, no? És que abans ho estàvem discutint. Sí, jo diria que el 4x4, és que ara no estic 100% segur que sí. Jo no recordo, però apostaria que va ser rèplica. Apostaria que va ser rèplica i que el 4x4 després us seguíeu l'argument tota l'estona i va ser molt guapo, però és que ara... En quant a argument, també va estar molt guapa aquesta batalla, i ja ho has comentat, vas haver de suar sang, diguéssim. Només recordo una rima en aquesta batalla, i no sé si és perquè la vaig veure històries o perquè la vaig dir i vaig pensar, què dius, tio? Que li vaig dir alguna cosa rotllo, soc l'imperi bizantí, tio. Sí. Hola, és veritat. Estàs
desbloquejat un record aquí. Sí, per dins vaig tenir un microsegon de pensar. Però és que crec que aquesta rima va causar eos en el clar, públic. És que què fas contra l'imperi bizantí? Sí, sí. Hi havia un tal Jordi allà al jurat que aquesta rima... Va de cantar. Com a expert en l'imperi bizantí. Tio, jo sé que va rimar molt bé i quan va dir aquesta paraula sembla, però què diu aquest boig? Com s'ha anat aquí mentalment? Sí, però és que potser estava seguint un esquema de i ahir... Sí. No, escola Gori Houdini, ho vaig aprendre d'ell, sembla ser Muso, tio, ets el meu mestre. O sigui, quan tu tens el teu cap molt preparat ja, tu saps com pillar una terminació, saps que sortirà. Llavors tu al teu cap tens una terminació que segueix. El que passa és que com que el teu cap ja va en línia recta, has d'aconseguir amb una altra part del cap fer esses per anar pillant conceptes. Com un freno de mà, no? Per canviar de direcció bruscament i anar cap a un altre lloc. No, o sigui, tu vas en línia recta, el que passa és que hi ha una altra part del teu cap que està buscant conceptes a moltes parts, sapiguent que allò acabarà amb aquella terminació. Uau, que heavy, eh? Crec que això ho havia sentit també net alguna vegada, que és com que se t'obren moltes finestres, com si fos el... Sí, això. Com si fos el Windows, no? Literal. I tu has d'anar com rascant d'aquestes finestres. Després, a les semis amb en Joel, va ser una batalla, diguéssim, entre dues generacions, entre dues maneres de fer. Ell potser sí que té una manera més batallera d'enfocar les batalles. Crec que va ser una batalla bastant interessant i jo vaig tenir bastant clar que guanyaves tu aquí. Amb en Joel era, dius? Sí. Jo vaig disfrutar, va ser freestyle. És que ara que en Joel va començar ell i va començar a improvisar, vaig pensar, hòstia, que guapo. I és que a mi el que és batallar, això sí, és com si no em puc limitar i puc deixar-me anar, ho disfruto, m'ho vaig gostar. Ja, però amb en Duffer sí que va ser batalla, sí, no? vaig suar. Hi va haver allà un gilipolles per allà que... Potser, no, t'ho juro que no recordo res, l'hauria de veure en vídeo perquè no tinc el cap totalment en blanc. Però ja després de la jornada parlant amb Ferran... Perquè és de la història que vaig gravar jo. Mira, jo parlava amb Ferran, després en Ferran està supercontent. Sí. Està superfeliç de com la seva actuació, de com havia anat tot. Sí. Ho vam comentar amb ell. Una actuació increïble. Sí. De fer va ser molt guai. Va perdre l'altre guanyador, vull dir. Clar. I finalment a la final ens vam trobar amb estils, jo crec, bastant semblants, però vas estar un punt per sobre, segurament, no? Tenia el cap molt cansat. T'he de dir que jo una rèplica l'hagués comprat, eh? Jo també, sí. Jo no ho vaig veure gaire. Crec que no van haver-hi rèpliques i crec que hauria ser com 4-1 els vots, perquè eren... I aquest un era rèplica. És a dir, aquí hi havia un factor que a mi em va ajudar bastant, perquè sent la final jo també estava una mica cagat, en plan, joder, tio, hi ha molta pressió per valorar una final. I la cosa és, al ser dos estils tan similars, es nota molt si un ho fa millor que l'altre. Si arriba a ser un Poveda i està al màxim nivell, per dir-te, i són dos estils tan diferents, però els dos estan al màxim, hòstia, com ho valores, no? I inclús si un ho fa una mica pitjor, tampoc no acabes de saber, però al ser dos igual, dos similars, clar, es veu clarament que un, i més a més que el Banks, tio, venien un estil ascendent i es va desconcentrar. Sí, bueno, jo crec que hi va haver un punt d'arribat a la final, ja estic cansat, no? I en Banks potser és una mica més batallero que en Dani, no? En Dani és una mica més lliure que en Banks en algun sentit. Sí, pot ser. Jo sé que cap al final sí que vaig tenir com la sensació, no recordo per on anava, però sí que em vaig posar una mica més frontal, és l'únic que recordo. Per cert, quan es penjarà Catalunya Freestyle? Bueno, estan en ello, està molta gent preguntant això. Ho dic bàsicament perquè no recordem res. Clar. És que jo les vull repassar. Ara ho estava preguntant jo també perquè el dimecres vull fer també una cosa, però, hòstia, no ho sé, o sigui, a la que es pugui. A veure, el bo que tenim és que aquest cop sonarà bé, perquè teníem una persona encarregada només, tenim tècnics de so, qual ja és important perquè sonés bé a la sala, però també un tècnic que s'encarregués de capturar doncs bé els d'això i que ara faci una petita mescla abans de que ho puguem penjar, o sigui que sonarà bé. Que guapo. Perfecte. El que ens agradaria fer a continuació, tu Dani també hi pots participar evidentment, és fer com una mica de 1 per 1 de la final. Jo aniré dient tots els participants i en Jordi el que farà serà descriure'ls amb un adjectiu o amb un nom i explicar una mica per què ha triat aquest nom. Us sembla bé? Meravellós. Endavant. Comencem per Dani Entreviti. Campió va anar... Ui, perdó, Un moment que... Sí, és que estava buscant el document. Que hem d'ampliar el document. Vale. Dani Entreviti. Campió va anar apartant un per un els seus rivals amb un equilibri perfecte entre flow, skills i punchline. Ningú va ser rival pel monstre de Banyoles. Joder. Se'ns està posant vermell, en Dani? Sí, no sé què dir de mi mateix, no? Passem al següent, no? Serà més fàcil. Total. Banks. Subcampió, sense ser el seu millor dia, es va plantar a la final. Va deixar mostres de talent en totes les eliminatòries, però al final es va desconcentrar. Una mostra de que per guanyar Catalunya Freestyle has d'estar al 100%. I jo crec que va estar al 100% potser tota l'estona, menys a la final.
Exacte. Jo el vaig veure superpotent, tio. Sí, durant tota la competi. Avançant, ja al principi triant Sant Zoyer va ser com, vinga, saps? En plan, com va anar com amb mentalitat destroyer de carrego un gran, i ho tenia tan clar que ho va fer, saps? Em va dir que el votéssim aquí com a favorit, el va esperonar. Sí? Sí. Que gran. Un altre que havia votat jo és Cosmo, revelat. Va protagonitzar una de les batalles del dia enfrontant-se contra Yung Rovelló, un duel dialèctic entre Old i New School que va performar de manera ascendent. Podem estar parlant d'una promesa amb un dels futurs més brillants de Catalunya Freestyle. A mi m'agrada molt Cosmo i de fet ho hem comentat abans, Dani, que tu també ho deies, no? Això de que pot ser una promesa. Per mi, si no és present ja és futur. Clar. Vull dir, és molt bo, és la meva debilitat, la veritat. Ja li vaig dir en una exhibició que vam fer i em va fer com una mètrica entre dues terminacions que em vaig quedar com, uah, tio, això ho he d'aprendre, en plan, que guapo, saps? Molt bo, la veritat. La veritat que si... Jo tinc moltes ganes de veure la batalla, de que es pengin les batalles, com tu deies, però és que la de Cosmo i un Rovelló tinc moltes ganes de tornar. Sí, és per mi també una de les millors. Sí. De fet, Cosmo crec que té un equilibri bastant ben trobat entre el que seria batalla i el que seria més free, no? És a dir, que sí que et fa mètriques i tal, però després té punchlines bastant guapos també. Següent, Daura Mangara. Entregat, va caure primera ronda contra el campió, que a més és també fill de Banyoles. La sensació és que no va voler competir i que el seu és el freestyle lliure. Des d'aquí respecte a un dels pares d'aquesta moguda. És el que comentàvem, no? Sí. Va bé, és el que em portem parlant des del principi. El següent, Zoyert. Trolejat, va sortir a l'escenari motivadíssim, va fer un molt bon minut de presentació i apuntava alt, però en el moment de batallar va acusar un error en els formats que el va despistar. Ànims des d'aquí al competidor amb més experiència en batalles. Sí, Zoyert... Jo crec que va haver-hi... Al minut de presentació vaig dir, hòstia, està superfocus. Sí. Però el van treure. O sigui, va haver-hi un problema a la primera batalla, no sé si us veu donar compte. Sí. No havia de ser amb imatges, però va sortir una imatge a la pantalla. També et diré que, home, la primera vegada Raz us ho perdonem. Vull dir, sí, bueno, però la cosa és que... No, va haver un problema de format. Jo no és tant el problema de format, sinó la gestió que es va fer d'allò. Que es va com desconcentrar. Es va parar la batalla quan ell havia començat a rapejar. Jo he dit que va fortíssim. No ho haurien d'haver fet. Ostres, però jo, per exemple, soc host i, bueno, és com aquí el programa, si comença ja no se sent bé, ja ho vull tornar a començar, no sé com dir-ho. Jo entenc que optessin per això. Hi ha una competició, hi ha un tio que està concentrat i jo entenc que se'l va putejar una mica, em sap greu. Yeah. Sí, respecte per l'Empty, que pobre... Totalment, però sense... Clar, sense ensenyar a ningú. No, exacte, simplement són coses que han passat i una porta a l'altra. Jo dic que el veia fortíssim, Zoyer es va quedar un fri al camerino per al·lucinar, la veritat. Quedarà nous recordos que estàveu allà. Sí. Haurem de posar càmeres. El següent, Jerry. Desanimat, va estar lluny del seu nivell habitual, no era el seu dia i va caure a primera ronda contra les respostes encertades de la Marina. No dubto, igualment, que tindrà una plaça a la final de l'any que ve. És que no va estar malament, però és que les respostes de la Marina van ser antològiques. No, sí. Totalment. I a sobre la Marina es va guanyar el públic superràpid. Sí. Vull dir, a més, com hi havia aquesta narrativa que en Jerry havia escollit a la Marina com que fos la primera ronda. I crec que és la primera, ja li torna la cara i ja se li desmunta. També tinc ganes de veure aquesta batalla. I el dia que el Jerry tingui un bon dia, sabem que és bastant letal, també. Sí, a mi és dels que m'agrada més, de fet. El següent, Yung Rovelló. Capità, va abandonar per unes hores el vaixell per venir a repartir el bacallà a Razmataz, molt al nivell de l'alt maresmenc, que de ben segur serà un referent en la competició catalana. Sens dubte. Sí, a mi m'ha molat perquè és dels pocs que he vist que a Twitter ha fet com... No, ha donat opinió de la seva pròpia participació i tal. En Miquel, com que només té Twitter, si no ho fas per Twitter ja no... Clar. Però és no sé si a Insta els freestylers han dit coses. En Dani ha fet un post, per exemple. Sí? Hòstia, no recordo, tio. És que... Està molt aura. Ets el millor. Total. No, però... Després te l'ensenyo. Això és com la Peungan que us havíem de dir els temes que feien. Exacte. I això ho hem fet nosaltres? Hòstia, bueno, això... Seguim. El següent és Katano. Discret. La seva experiència en el panorama en castellà no va ser suficient en aquest dia. Valorem moltíssim la seva presència i l'esforç per performar en una llengua que no és la seva. Esperem seguir-te veient, company. Sí, va estar... A veure, es va notar el factor de que estava acostumat a fer-ho en castellà a un nivell d'agilitat mental, de respostes, de no sé què, però bueno, va ser un estil diferent que va estar guai que fos també. De totes maneres, a la jornada de Lliçà damunt, hòstia, va estar molt millor.
no sé. A mi em molava perquè era com un... O sigui, jo no el coneixia perquè la jornada d'assajos no l'he vist, però em donava molt la sensació d'un Mènec. Crec que t'ho vaig dir com en directe, però vaig dir, hòstia, un mini Mènec. A més portava com el mocador cap i tal. Bastant guai. Passem al següent, Spica. Llegenda. El més veterà dels participants va tenir un rival dur a primera ronda, en Daffer, amb el que van reeditar la semifinal de la primera data. Aquest cop, però, amb resultat contrari. És curiós com una persona pot adquirir una aura de llegenda amb tan poc temps. Company, Expica, Huls et saluden. És que va ser molt heavy, perquè només d'entrar, Ras va començar a bullir d'una manera... Té aura. Té aura. I a més mola perquè hi ha aquest estil com més de la glosa, no? Que es nota, en certa manera, en com ho fa, que aporta com uns matisos diferents a l'hora de construir les frases i de tot, que mola molt. I va saber greu que tingués com una primera ronda tan dura, perquè jo crec que amb altres rivals podria haver passat, i si li dones més temps, Spica crec que es creix. O sigui, a més, en Ferran estava molt focus. Comença baix i acaba la batalla bastant molt més amunt. A mi em sap una mica de greu que crec que no el veurem més batallant. Home, és que s'hi ha de venir tot... Clar, s'hi ha de venir... Ell tot això s'ho plantejava els cops que he parlat amb ell com un regal que li ha fet la vida ja en el bonus track, saps? En plan, ja no estava jo en aquesta onda i mira, va venir això i em vaig apuntar i em vaig guanyar i he anat tirant del fil, però estic una mica fora, no? De glosa no en fa, ja? No ho sé, la veritat. Bueno, seguirem, i si no, li direm tu, va, vine, no sé què. La següent, Marina. La puta ama, la creadora d'aquest panorama. Així començava el seu minut de presentació, amb el que va deixar clar que venia a competir fort. Així ho va fer fins que li va tocar un dels cocos de la competició a segona ronda. Sí, la veritat és que sí, tot i que la primera batalla és antològica, i quedarà pel record. Amb qui li va tocar a segona ronda? No me'n recordo. Amb el Banks, no? Sí? Sí, pot ser. Jo vaig veure la Marina, sabeu en Nate Diaz de UFC, que perd però ha guanyat? Jo vaig tenir una mica aquesta sensació. No soc molt seguidor de l'UFC. Sí, no, jo el nom sí que el sé, no la segueixo, però el nom sí que em sona. Passem al següent, mític. Poveda. Necessari, un estil diferent que genera discrepàncies entre el públic i els competidors. Per mi, un perfil que demostra que Catalunya Freestyle hi cap tothom, malgrat, en aquest cas, el seu estil basat en la mofa i l'acudit no li donés per més en aquesta data. Doncs mira, estic totalment d'acord. És a dir, és un estil que per mi és necessari, passa que no va donar per més. A veure, si el perfecciona, si el millora, si va a més, pot ser que li doni per créixer i per ser millor freestyler. Passa que pel nivell que tenia ara era per una final nacional de Catalunya Freestyle, però no per guanyar-la. Jo el vull animar perquè és molt castellano parlant. O sigui, és una persona que realment tradueix molt per parlar el català i fa uns barbarismes increïbles. Però el dia del parc va fer una actuació molt guai. Igual perquè també és un format com més proper i es va guanyar el públic molt clarament i aquí hi havia com més distància amb el públic, no ho sé. També va tenir una final contra un altre castellano parlant, que era Cor Petit, allà al parc, exacte. I això suposo que... Va rimar cotxe amb notxa al parc. Sí, no sé, preciosa la rima, em va semblar brutal, 100% en plan genialitat. És que és veritat. No, però demostra molt que és free real, vull dir, és com al moment li diu noche, però clar, diu noche no, doncs noche. Estem parlant d'immersió lingüística, nois. És brutal. Immersió lingüística. Dit això, el següent, Daffer. Brillant, va desplegar el que tots esperem d'ell, coherència i fluidesa, estil elegant i punyent. Aquest vell amic del programa va caure amb orgull contra el campió. Des d'aquí dic que el Bombo i Caixa va estar molt ben representat. Sí, de fet, a mi em va agradar que ell després ens digués que s'havia sentit molt còmode, potser la vegada que més. Sí, i una altra cosa de fer, si vens cada 2 setmanes d'Holanda, passa't un dia pel Bombo i Caixa, no? Correcte, ja que tens un jet privat. El següent, Endo. Endimoniat va plasmar una bona actuació a primera ronda, però no va ser suficient per passar. El representant de doble barra encara té molt a dir. Sí, és el que comentàvem potser en Poveda, amb un estil totalment diferent, que és com que si acaba de poder 4 coses pot ser un rival dur. Sí, total. I és que és jove, tio, és que... Vull dir, és d'aquesta camada dels 20 i pocs, no? Sí, en té menys de 25. Sí. És molt jove, per tant pot seguir millorant. Un altre que no és tan jove, Joel. Joel, treballat. Un exemple de que la disciplina i l'esforç tenen premi. Ha demostrat un clar augment de les seves capacitats des de les primeres jornades fins avui. Coneix el joc i es coneix a si mateix. Només ell podrà decidir quin és el seu sostre. Sí, bàsicament un exemple de constància i de tenir clar el que faràs quan surts a l'escenari, no? És a dir, tinc molt clar que això és el que se'm dona bé, no floritures, però el que se'm dona bé ho faré bé,
i en aquest sentit ho va fer molt bé l'altre dia. Totalment. El següent, Maharaka. Festiu, era el seu aniversari i va venir a celebrar i a repartir amor. Un mestre i un factor clau perquè en aquesta disciplina ara mateix hi regni el bon ambient. Sobre l'escenari no va ser el seu millor dia, però es va fer estimar com sempre. És que Maharaka és igual que no. És que és amor tot el rato. Vaig entrar 10 minuts al backstage i és que no es pot estar a millor rotllo. Sí, és enorme. No pots repartir millor humor, És una vibra impressionant. Que maco, una abraçada des d'aquí, Maharaka. Tio, creu-me que això es transmet, I al final, quan hi ha persones així, tio, es transmet i per lo que sigui. Igual un dia no ve i es comencen a fotre d'hòsties tots. Per tant, Maharaka, vés-hi, si pot ser. Necessari. I per últim, Garri. Present, va reeditar l'enfrontament contra el Joel sense saber que l'esperava la versió 2.0 del rival. Va desplegar el seu estil i va caure en dignitat, convençut que el gironí seguirà donant a parlar en properes entregues. Sí, de fet, jo crec que en Garri va estar bastant bé. Passa que és el que dèiem, al final hi ha gent que va estar potser una mica millor, que no vol dir que estigués malament, sinó que hi ha gent que va estar més afilat, etc. Sí. Un grande, tio. Bé, abans de passar a la següent pregunta, crec que en Miquel volia comentar 4 cosetes, 4 apunts del que va ser en un terreny més de platea, no? Sí, no, jo volia posar sobre la taula uns quants noms que van aparèixer, que jo crec que formen part, almenys de l'experiència que vam viure el Joan i jo a Razmetat. Igual el Jordi, com estava jurat, ho va viure com una mica menys, però igualment hi ha noms aquí que crec que mola comentar. Sí, es pot comentar. Ja que és una nit històrica, volia començar parlant d'en Pur Tràmit i del show que va donar, que va ser increïble, i que a més, no sé si la gent s'ho esperava, crec que no està anunciat enlloc. Crec que no. Però de cop i volta, està cantant temes de Rosari de l'Aurora, tot molt guapo, i que estaven molant molt, el públic molt entregat, menys els fumadors. Que ara que sóc exfumador puc dir-ho. Ara ho pots dir, no? Hòstia, es va sortir Rodrigo a la Vinya, tio, va molar moltíssim que sortís a cantar Rodrigo a la Vinya. I a part va ser com una connexió intergeneracional que està molt guapa. Sí, totalment. I sobre... que gent que va veure allà freestyle que sàpiga qui és aquell tio que està allà, que és el pare de molts. A més, el Joan i jo vam tenir el privilegi de viure tota la jornada amb no només Rodrigo a la Vinya, sinó també Pau Young i el seu fill, just al nostre costat, que els vam saludar els dos i, hòstia, viure aquesta jornada amb aquests dos al costat va molar molt. Era una zona VIP sense ser VIP. Exacte. Després, parlant d'actuacions, hi va haver també la Delane, que bastant bé. Bé, però menys a comentar. És veritat que més gent a fumar, he de dir. Una petita cosa va passar a l'actuació de l'Anne que m'agradaria comentar, que és que hi havia a primera fila dos energúmens que la van començar a increpar i a... Què dius? I a butxear una mica. De fet, l'Anne va fer només la meitat de la seva actuació. Doncs mira, no en tenia ni idea. Perquè va parar. La van començar a butxejar perquè la primera cançó que va cantar va ser en castellà. I la van començar a dir-li coses i tal, a incomodar, la van treure de la seva actuació i va haver de plegar perquè jo com a persona, segurament els que sabem que el que és estar a un escenari sol, doncs no és guai que t'insultin i que et facin això. I a part crec que també parlo en nom de l'organització quan dic una mica que aquesta gent realment, jo per mi no la volem als nostres shows de Catalunya Freestyle. És a dir, nosaltres tenim un projecte que no va d'això. Nosaltres volem promocionar el català i volem donar-ho tot pel català, però nosaltres demanem respecte pel català i crec que el respecte que demanem a la nostra llengua és el que hem d'oferir també a totes les altres llengües. Això ho ha d'entendre el públic. I a més que és una rapera catalana que ve i rapeja en un esdeveniment com de rap en català. Ostres, en un dia tan festiu has d'estar com molt enfadat amb el món per fer això, no? Va haver alguna reacció amb els energúmens? Se'n va poder fer alguna cosa? No, perquè també justament va ser el moment en què, doncs, clar, per nosaltres aquells moments és una pausa i estem també, doncs, cadascú està fumant i tal. Jo ni me'n vaig enterar el dia següent que m'ho va dir. No, jo ni ho sabia. Jo estava fumant també. Però vamos, aquests energúmens per altra banda tampoc no van dir res quan sonaven cançons en castellà punxades pel Fatxets o per qui fos. Llavors només li van dir a l'Ailane, van ser molt valents per dir-li a l'Ailane quan estava allà. A part, la crítica em sembla legítima, però no costa res l'endemà. Mira, nois, el dia m'ha semblat molt bé, però crec que hauríeu d'apostar més per un rapero que ho faci més en català. Vull dir, això t'ho compro. Sí, això sí, són reflexions que nosaltres podem fer. De totes maneres, crec que l'Ailane també té contingut en català, encara que no sigui molt i tal, i va ser. I en tot cas és una decisió, com tu dius, nostra. I que si algú s'ha equivocat aquí és amb nosaltres, doncs programant una música que pel que sigui doncs no és en català 100%. No, hi ha moltes maneres de dir-ho i de... I que en tot cas l'artista en qüestió que ve a cantar perquè algú li demana que vingui a cantar no és culpa seva, tampoc. No és
responsabilitat. Després hi va haver l'actuació de Gutjan, que diguéssim que va ser, com a fan de la Peun, la més fluixa de venir, no? Va, jo m'ho vaig passar tan bé. Va començar el primer tema cantant una lletra que no anava d'acord amb el beat. Que sí, era increïble. El beat era d'un altre tema, no recordo quin era, i ell va començar a cantar una altra cançó, que això em va semblar espectacular. Crec que era com Real G, però estava sonant un altre beat, ara no em feu dir quines cançons. I també va ser guai perquè durant, no sé, a mitja jornada, van arribar com a les semis o als quarts, Sí? van aparèixer Monra i el Wilfrey, també de la Peun Gang, que també van pujar a l'escenari amb en Gutjan i tal, a fer el papanates, però no van cantar. No, crec que el Wilfrey va cantar una mica, va intentar ajudar el Jan. Sant Pere Màrtir. Sant Pere Màrtir. Sant Pere Màrtir, és veritat, L'actuació de Sant Pere Màrtir concretament va estar bastant guapa. però crec que el Monra va pujar i no va agafar un micro. No, va és que pujar sí, a mirar-s'ho. venien a recordar. Jo crec que van tornar a l'època més trap, no? A l'època aquesta de pujar i fer una mica el punky i... Hi ha un punt en què jo crec que ells es pensaven que no no seria portaria tan tanta seriós. gent. És que no era la idea. O sigui, a mi el Gutjan em va dir, tio, crec que és la primera o de les primeres vegades que vaig a rapejar, perquè sé que avui on vinc, no? I avui vinc a rapejar i no vinc a fer playback a sobre de la cançó ni res. Vaig a tirar-me la d'això. I mentre això passava i estava sent un desgavell, el Monra per darrere em deia, tio, és que estic patint. El qual em va semblar supertendre, perquè, tio, són gent que malgrat la imatge que donin s'estimen molt i són amor pur tot el rato. No, clar. Sí, o sigui... A mi em va fer molta gràcia perquè en Joan i jo i amb els amics que estàvem portàvem alguna cervesa més perquè coses del destí vam acabar al costat de la barra tot. Sí, coses del destí. A més, l'emoció del dia, aquest dia que estàs eufòric. Llavors, recordant l'entrevista amb en Wilfrey, li vaig dir, hòstia, Wilfrey, ara que estàs amb el Monra, vaig ensenyar-te la cançó que ni veu reconèixer. O sigui, us vaig ensenyar cançons vostres que no sabíeu ni com es deien, saps? I una era del Monra, i és una cançó que no està ni a YouTube, no es pot trobar enlloc. I al Monra li vaig posar la cançó i va dir, hòstia, sóc jo! Però no tenia ni idea de quina cançó estava sonant. Molt guai, la veritat, molt Peun Gang. Va estar guapo, de veritat. Més cosetes que vulguis comentar d'aquest dia? Res, com a personatges així que va ser divertit trobar-se, ens vam trobar, evidentment, En Manel. Amb en Manel, amb Manel i en Joel, no? De la Sotana. Sí, amb els de la Riota. Hi havia en Marc i la Godinain de la Riota. Amb Marc i la Godinain. Aquí més ens vam trobar, Joan. Marc Serrats? No. No el vam veure? No. Estava per allà també? No ho sé, havia de venir, en teoria. Doncs Que jo de tots aquests no vaig poder veure ningú, tio. Però això, més enllà de qui ens vam trobar aquí, no? També mostra que ha sortit una mica del nínxol, no? I que hi ha gent de fora d'aquest nínxol que s'ha interessat per aquesta moguda, que això en el fons està molt. Jo la Godinain me'l podia imaginar allà, però és veritat que no m'esperava Manel Vidal. Sí, perquè s'apunta a qualsevol cosa, però jo quan el vaig veure vaig dir, hòstia, què fot aquí? No, i està bé per ampliar una mica... No el veig molt ràpid, en Per Manel. ampliar una mica els marges i tal, està bé. Sí. Dani, que fa estona que no parlem amb tu. Passem, diguéssim, al que seria el bonus track de l'entrevista. La primera pregunta és, avui, evidentment, hem parlat més de freestyle, però amb 97 Onzas, què ens espera per aquest 2025? Tenim cosetes que s'estan cuinant, que no tinc data encara de quan sortiran. Jo personalment amb 97 Onzas la setmana que ve, el dijous pujo un tema. És que és el que t'anava a dir, amb 97 Onzas potser no, però tu vas dir que publiques un tema d'aquí, poquet. Sí, el dijous de la setmana que ve. Bastant especial per mi, en plan... Pots avançar alguna cosa de per què és especial? Dedicat a Banyoles. Està molt guapo, està Hòstia. molt guapo. Mira, un dels temes teus que m'agrada més és Olímpics. Hòstia, ja ves, a mi em mola, tio. Que grande, merci, tio. Segona pregunta del bonus track. Així més a nivell musical, perquè t'ubiquem. Qui escoltes així actualment? Buah. Em vaig guardar penya. Mentrestant, tu, Estivil, Vaig guardar tu, penya. Jordi, últimament algun raper, algun cantant en general que t'hagi molat o així? Hòstia, tio, ara m'hauria de pensar. No ho sé, no en sé. Jo últimament estic escoltant una balada argentina que es diu En otra vida. Molt bé. Jo us he de dir que he descobert fa poc un tio que m'ha donat molta nostàlgia perquè em recorda molts temes de trap, com de 2016, 2017, però no sé quins en concret. Però és com una mena de genèric que ho junta tot, que és un tio que es diu Speaker Knockers.
Ni idea, d'on és? Yankee, no sabria dir-te Val, dels d'on. Estats Units, però... Sí, el que passa és que sona a tot el trap que escoltàvem el 2016. I com ho vas descobrir? Per Spotify? Sona en conjunt. L'he descobert amb un col·lega, sí. O sigui, me l'ha passat un col·lega i m'ha dit, escolta d'això, aquest sona, i jo, tal. I tu, Dani, has mola tingut molt. temps per mirar-ho? Sí, aviam, jo escoltar el dia a dia, escolto poca música, em va flipar Pangea d'en Haloner, però tinc l'algoritme de YouTube patat de temes de soul vells per samplejar i fer beats. Ara, em vaig guardar temes, fa uns mesos a Celrà vaig tenir el plaer de punxar en Lemat i em vaig quedar pilladíssim amb el seu bolo. Un altre que vam veure. Sí, no, jo li vaig dir Lemat, em sap greu, perquè cada programa diem que treguis música i ja no ho direm pas més. Uah, pues a mi em flipa, o sigui, la meva debilitat. Té un tema que es diu Massa. Massa. Sí. Se'l va tirar en directe, allò va ser però màgia, Em vaig quedar des de darrere, que ho estava tirant des de l'SP, en plan, la mare de Déu, brutal. Sí, me l'he gravat moltes vegades. Sí, és el tema d'ell que m'agrada més a mi també. Sí. Després, tots els Vademecums els agafo en un tema, perquè si no diria massa. Me'ls escolto cada X temps. El 2020 em flipa, el jugar-m'ho tot, que el River porta una pica o morir de gana com un Maki Guernica, històric. I si haguessis de dir un top 5, per exemple, de freestylers en general, evidentment no han de ser tots en català, en castellà? És que m'ho vaig pensar l'altre dia. Jo m'ho he pensat, si voleu en dic 3. En el meu top 5, per exemple, hi hauria Bennett, segur. Segur, crec que estaria Sí. En el meu top 5 hi hauria Woz, segur. Woz també podria estar. I a mi un freestyler que sempre m'agrada molt és Papo. És que jo et diria també aquests tres, segurament. Sí? Igual No, a que mi- afegiria un... com es diu potser el un trueno, xileno? El trueno també. No, com es En diu el el xilè? seu El teorema. No. A mi el que m'agrada molt és Peruà, perdó. Jace. Jace, aquest. A mi aquest m'agrada molt també. N'hi afegiries algun, Dani? Jo anava a dir en català, però és que en castellà t'he de dir que no els cremo massa i vaig deixar una mica de consumir batalles quan en Bennett va plegar, m'agradaven els minuts en Bennett. I en català per mi en Gori Houdini i en Daura són escola. Per mi en Banks és molt potent fent mètriques, en Cosmo és futur, em flipa l'ambient que genera en Maharaka, tio, sobre un escenari, en Joel també. No sé, per aquí estaria. I també et vaig demanar que pensessis 5 temes històrics del rap català, no sé si has donat voltes. Sí, aquí estava, que de fet aquí començava abans. Bàsicament això ho fem perquè la setmana passada amb en Guillem ell va dir 5 temes que li agraden molt de la història del rap en català, jo en vaig dir 5 i hem fet una llista Spotify que es diu Rap Cat Històric i si em vols dir uns quants també els hi podem afegir, així anem fent una llista de temes perquè normalment parlem més de novetats i així parlem també una mica de coses que s'han fet ja fa un temps. Aviam, jo històrics no sabria dir-te, o sigui, els que he pensat és els que jo m'hagi escoltat i... Bueno, històrics a nivell personal, Vale, pues a nivell personal, que m'hagin pillat el de Massa, d'en Lemat, me l'he escoltat un pilo de vegades, o sigui, el trobo superdens i superguapo. Després, en Walter, que està amb nosaltres de DJ a 97 onzes, el seu AKA és Ningú, NI, NG i un número 1. Té un tema que es diu Desfàs ideològic, que hi ha com 8 switch beats enmig del tema i dura 8 minuts. És una santíssima locura, us el recomano encaridament. Mira, no el coneixia. Jo tampoc. Brutal. És brutal. A part dels Vademecums, òbviament, hi ha un tema d'en Rare Namibian que es diu Postres. Sí. I Rosat. També em flipa més Postres. A mi m'agrada molt Rosat. A mi jo no sé quina frase tenia, però l'última porta, no sé, em sembla brutal. Aquest tema em flipa el beat, com camina ell per sobre, em sembla brutal. Després, és una mica barrer per a casa, però me l'he cremat un pilo de vegades, d'enxertis, entrecalades, no sé si l'heu escoltat. Sí. De quin EP és? No és d'un EP, és un single que va fer pre-Covid. Val. És que en Certis l'he cremat. I quin més en tenim? Avui me l'he cremat i he pensat, hòstia, aquest tema me l'he menjat un pilo de cops i no ha arribat mai com lluny, crec. El de Senyor, que coneixeu, el de Mare Trista? Mare Trista, ostres, ara mateix no em sona. No. És dels primers àlbums, no? Sí, és molt recent. Molt. És abans de Negat Lleig antic, o però després? No sabria dir-te, té una mandala en el mig del vídeo. Vols saber una cosa? La setmana que ve en principi estarà aquí al teu lloc. Hòstia, ja ves, que guai, tio. Sí, perquè fa res ha tret àlbum, no? Sí, correcte. Va treure Metall fa poc i en parlarem aquí. És estranyot, no? Sí, no passa... És estranyot. estranyat. L'ha anat traient paulatinament, no? Això que Sí, per volums, però ara ja l'ha tret tot. Dit això, com que ens estem allargant una mica massa, ara passarem al que coneixem com a bombo o caixa.
Va bé, anirem ràpid. La primera, que és mítica, tot i que són dos freestylers que potser no consumeixes. Com anar al Bombo Caixa? M'he vist tots els programes i ara no me'n recordo com anava, tio. Dues opcions. Sí, normalment ho explico i avui no ho he explicat. Dues opcions, en tries una i argumenta si vols per què. Vale, de una. La primera, anava a posar una altra, ara t'ho explico, però la que ha quedat al final és Chuti o Gazir. Uah. Navas, tio. Cap dels dos. No et mola? No et mola cap? De Chuti No, o Gazir? no, gens. Vaig veure el dia que vam gravar X-Math Nightmares, vam veure la final, ho sento, sí, respecto, no sé, Clar, però no O sigui, puc. passa una mica que no pots veure't una batalla sencera d'aquesta penya, malgrat, hòstia, entenc que els hi valores l'ingeni. Sí, no, clar, el que fan té un talent, però crec que és algo, no sé, paral·lel o així. Que s'allunya del... Com la forma de construir per arribar al punchline no m'apilla. No. A mi agradar-me, crec que m'agrada més Gazir. A mi m'agrada més Chuti per la narrativa, perquè el Gazir em cau malament. Sí? Vale. Perquè et sembla un nen repel·lent, cau malament, sí, ampollon, etc. Perquè almenys el Chuti és com que ho ha inventat ell, saps? I mira, sempre d'almenys de cada estil almenys n'hi ha un que dius, bueno, doncs l'ha inventat. Però és que el Gazir l'ha estudiat i perfeccionat i és un... El nen repel·lent de classe, no, que estudia massa, I que és etc. allò que en algun moment també s'ha dit d'ell, en plan, no escolta rap, no ve del rap, no li preguntis 4 artistes de rap. Bueno, i en Chuti depèn. En Chuy jo crec que va començar escoltant rap, no? Sí, pot ser. Ahí, com el chico d'entrevies, no sé què. Bueno, i va no, però jo començar estic bastant amb el rapejant en Dani, penya com a amb Wow, que m'avorreix. Sí, O sigui, no em transmet gaire. Ho parlàvem al bar, que si els dos màxims exponents d'aquesta manera de fer freestyle ens avorreixen, clar, com no ens ha d'avorrir això, però d'hacendado. No, clar, sí. Un baix Force, nivell. Jesús EBC, clar. Total, Sí. total. Respecte per als dos també, però vull dir... O no. O no. No, ja està. No, No se va de respectar tot, tampoc. Passem a la jo què segona sé. opció. Freestylejar o escriure, ara mateix? Per mi és el mateix. Crec que vareu fer aquesta pregunta al Tex-Mex, que sí. Em creu els vostres programes. El Tex-Mex... Gràcies. Algo semblant, no sé si és la mateixa pregunta. No, perquè vam estar parlant de si sí, reescrivia gaire, de què Exacte. suposava per ell freestylejar. Si per ell escriure era fer free, no? Això, jo no ho distingeixo. M'escric les lletres en 5 minuts. Si me baixo un venazo, el meu cap comença a connectar. Si no acabo en 5 minuts, ho tiro a la basura. No? I les reescrius poc. A vegades corregeixo algunes coses, però no... De fet, hi ha moltes nits a les tantes de la matinada a l'estudi d'Enxertis, amb 97 onzes, que li diuen Enxertis, dona-li el rec i a veure què surt. I tinc guardades coses de 8 minuts allà o així. Després d'haver estat en una sala com RAS plena de gent, freestyle a la plaça o en una sala? A la plaça en quin sentit? Fer-ho al parc, amb els amics, etc. En un sentit més underground. Més underground, al parc, al pis, en penya, més per mi, sense un motiu de competició, crec que sempre és més guapo. En petit comitè, no? En un sentit Total. més de passar-s'ho bé i tal. I per últim, temes en solitari o en grup? En grup. En grup, 100%. I Sí, jo no hi pel ha que un tinc punt- entès, hi ha el punt també que us agrada molt, com escriure junts, anar junts, fer-ho tots junts. No, la veritat és que estem junts i com que estem junts escrivim, és com ens surt molt així, és que amb 97 onzes tot és... Vinga, estem a l'estudi Jarana, l'estudi una sauna i... I van sortint però coses, no? No hi ha com una mena de punt d'orgull de com el tema en solitari o de més d'expressió teva, sentir que aquella peça és com una cosa com molt íntima. Sí, a vegades tinc coses que són més personals o més meves, rotllo íntimes i tal, que també em mola treure, però no sé, és que em mola molt en grup, no és com un pique sa, no és ni pique tan sols, és com que ens motivem molt i entrem com en un bucle d'escriure i flipar-nos amb les barres de l'altre, i crec que lo guapo està aquí. Té com sinergia, no? Sí, la És com una sinergia competició, però una competició sana, no?, en aquest sentit. total. És que crec que no és ni competi, és crear total, és tot constructiu total. Molt bé. Abans deies que us motiveu a l'estudi, ara estàs motivat en aquest estudi? Sí. Si et demanéssim, evidentment ho hem parlat abans, de fer un free, com ho veuries? Sí, guai, si teniu alguna paraula o cosa enrabassada o així... Fem una cosa, quan en Marc vulgui que posi la base i qui sigui que digui un concepte o el que sigui... No, en Jordi li van fer ja el diumenge, no? I et deixes anar. em van fer el què? Tirar una paraula, i no sé quin rapper et va fer tirar una paraula. Sí, és No, veritat. va ser el del... Va ser el... Li van fer en anglès? En anglès, sí. Ah, vale. Bueno, No sé que algú l'ha que et jurat. va costar el micro... O que va En anglès, no a mi.
Vale. Dit això, Marc, quan vulguis, posa el beat i no ho sé, qui vulgui que digui una paraula i si no ho dic jo, ja està. Jo en tiraré una, si vols. Juan, pots posar el beat un puntico que Això el serà senti un guai? plaer, Jan. Això serà un plaer. Ai. Tenir el Dani rapejant. Shake it on, Yeah, what? Astronauta. Tirant-me les pautes, esperant buscar una vida mentre el poli me la incauta. Està buscant-se per culpa les pauses. Vaig pillar primera ronda mentre agafaven d'aura, pensant que fer els dos en paraules mentre buscava fer rauig o seny. A la vida sento que el motor m'empeny, però no sé ni com empenya. El que tinc dins són contrasenyes que no surten mentre fumo llenya. Busquen dins la Uma Thurman dintre de la curva fins que van a Rocacorba i busquen puntes. Estic pel passadís buscant xustes. Busca't dins del paradís, a dins del trencadís amb CDs verbatim. Venga, prim, explica'm el que has dit. Monto jo el meu Genesis, no sé ni perdre el fil. Cada cop que entro dins jo tinc el gen feliç, però és per al rest in peace. Vaig començar escoltant Ilmàtic, xaval carismàtic, entra dins del pati, sempre sent més enigmàtic mentre busques algú dins perquè no derrapi. Síndrome de rapi, de rati, buscant un Bugatti. Amb la rati parlava de festa, que demà l'endemà seria una orquestra. Mentrestant busco protesta i un so d'alerta i d'alarma que em busca algun karma mentre l'alarma em contesta. Sempre amb la conquesta d'emportar-me al castell o cardar-li algun tortell. Em busco rere, em piquen algun flamisell, sempre sento que em faig més vell. Mentrestant em vaig arrencant trossos per destrossos entre rossos que sé que els hi arrencaré la pell. Fuck the shit, man. No busques ni un àrbit, no busco jo que descansi amb el cap, no fa més que sparring mentre es voten la Kamala Harris. Estic fora d'aquí mentre em busco per dins buscant algú i sempre rapejo amb en Garry. A les tantes de la nit per Girona bevent litrones mentre els ulls em porten com dos diplomes de tricomes buscant què fer per dins mentre estic per la zona d'Anisones dins d'Arizona. Sos la parisona quan estic per dins tirant-ho amb 4 barres, em bec tot les jarres i faig de psicòleg al barman, si car de mal l'estómac, rodant per Banyoles mentre tot el que busco és la toma 2, llança'm algun tomahawk. Home bro, si no després em busques i m'esperes, em desespera tanta vida anant enrere, mentre et vaig fent manta i carretera, em cansa el karma però sempre sona l'alarma i el bar de la Carme no espera. Per què me'n vaig al de la Pili? Raperos volen d'anar de cívics però venen d'una urbanització de Montilivi. Jo estic cremant amfibis a dins d'algun volcà mentre em surt el que jo et dic de dins la Pili. La Pili em va dir que algun dia li llançaria un míssil i la Mili no em va fer ni cas, per això em va dir que fes la Mili. Se me'n va el cap, me'n vaig al precipici des d'inici, busca algun rei que reinici. Tinc la llei per dins i el vici, un ofici o un sou vitalici. Estic perdent per dins mentre ho llenço dins del meu cap algun missi, bicicleta o bicicletes. Dios, no sabia que això aniria tan bueno por ahí. No hi havia ni hueco per dir una altra paraula. No, Ja, no, és que Mare de Déu. Sí, és veritat. A mi em feia riure, o sigui, hi havia coses que era com... Bé, per baixar una mica l'estat d'emoció, passem a les novetats musicals de les últimes setmanes. Música, notícies, debats, entrevistes i molt més al Bombo i Caixa. Avui començarem amb una novetat molt especial perquè aquesta novetat és d'un tal Dani Entreviti que col·labora en el nou àlbum de Mera Kámez que crec que està a punt de sortir, pot ser? Sí, està en procés, sí. El tema es diu Chavela, produït per en Dani també i sona així de bé. The whole city is mine, the city is mine. Mera Kámez, Dani Entreviti. City is mine, city is mine. Why is mentioned in my rhyme, why is mentioned... Producte de records i ofrenes, plena de dubtes i penes. Jo prenc la lírica i el vers com a sistema. M'han passat 1000 oportunitats però no em crema, perquè val més passar gana que no que se't mengin frena. He palmat moltíssim fruit del frenesi i he perdut saliva sabent que no hi havia èxit. He volgut dir que no i he acabat fent silenci. La vida és un nemesi, jo aquí flexing. I així tot no estamos tan mal, modo uno pa uno luchando hasta el... Segon avançament de l'àlbum que està preparant Mera Kámez, que si no m'equivoco de moment no ha publicat ni el títol ni el tracklist, però que sortirà més o menys d'aquí poc, podríem dir. Jo tinc el plaer d'estar a la producció d'aquest àlbum i he de dir que encara queden sorpreses, vull dir, està molt guapo. Jo l'he escoltat tot i jo us puc avançar. Creus que hi ha... Home, si està acabat ja... No? Sabíem que estava acabat? No, jo no. Pues mira, ja Exclusiva. Exclusiva, està acabat. Pot ser que sigui la primera vegada que posem una novetat d'un convidat que ve? O sigui, quan està el convidat aquí? No, Tex-Mex. Tex-Mex també posem una El tema novetat. Mandafe. És veritat. No, sí, és veritat.
També hi ha la teva faceta com a productor. Creus que hi ha alguna similitud entre freestylejar i produir? Quina pregunta. M'ha acudit ara. No ho sé. M'amola de productor perquè és com estar darrere. A vegades menjar-te tant el frontman és com... També m'amola veure brillar la penya. Crec que és algo guapo. Sí, és el que més m'agrada de produir. És molt maco, això. És maquíssim. Passem a la següent novetat, en aquest cas és de Metàforo, que ens va sorprendre amb el geni del disc, un tema a tenir en compte. Màgia a cada pàgina. Vagis on vagis, la música contàgia. Vens del passeig del desig i jo de la infinita mina de la imaginació. Però si no busques on toca no trobes res, per molt que piquis pedra. Observa! Vigila per on vas i on poses les mans, que a vegades el que va un pas per endavant trepitja la trampa abans. Quan hi ha més arrogants que interrogants, es fa evident que alguna cosa important falla. Uns mengen bistec mentre els altres mengen palla. Potser no falta tant perquè els titans trenquin la muralla. Referència mítica a Attack on Titan. De fet, és un tema i un videoclip que tenen moltes referències. Mireu el videoclip, a veure si pilleu totes les referències, que de fet ell les va explicar via Instagram. I res, passem a la tercera. Fa unes setmanes comentàvem Tex-Mex, no? Si hi ha rap polític en català, si la música catalana està polititzada o no. En aquest cas, Ànima, ho tenen molt clar, la lluita continua, i aquest tema sona així. Som la ràbia organitzada, l'espurna que no s'apaga, l'esperança d'un poble que veu la seva llengua atacada. La llavor soterrada, que ara s'ha fet gran i el feixisme planta cara. Tots d'una classe, molts barris, un futur, l'orgull d'una generació que sempre amb crisis hem viscut. Habitatge, repressió, el hard rock, el preu del cru, lluites col·lectives, supermutu. Ho fem pel desnonat, pel sindicalista, pel sindicat, la que s'organitza el casal després de cobrar. Per l'orgull de ser poble dins d'una gran ciutat on el turisme ens està menjant. Pel pare de família que porta 2 anys desocupat, la manifestant que uno hi l'han buidat. Per totes les persones que lluiten a les ombres. Bé, Ànima ho té clar, la lluita continua i sona així. Hem escoltat una barreja de rap i rock and roll en aquest cas, i passem a una barreja també molt curiosa de rap i rumba, en aquest cas de Valle Valle, amb Los Vecinos de Manué. Ells ho tenen molt clar, Som com som, un tema que sona així de bé. Un ritme que arrasa, des del Maresme al Baix Llobregat, això ningú para, som l'Iquete català. MGT los socis, les palmes ja sonen, sense escalfar sortim a jugar. El Valle i los Vecinos, i no saben on estem, que busquin al bar. I el xulut del poble fins als collons, de tanta moguda i tantes discussions. Primo som com som, no vam vindre al món per agradar a tothom. La que ver contigo, loco, tots sou clons. Macarra però de bon fons, sense res que perdre busquem el sou. La butxaca buida busco escalarons. Busca la sortida, lluita per lo que somia. Tots els meus socis fiques estan casats de l'esquina, solo una birra. Oye, tranqui, no se lía, i acabem al seu a comissaria. Principis sagrats com la família, com la nòvia d'un tèter, com la... Bé, els que vam estar a la Sala Bóveda ja van poder escoltar aquest tema perquè van fer com el tancament Valle Valle amb Los Vecinos de Manué. Ens agraden molt aquestes versions que fan de rap i altres gèneres. Per últim, des del País Valencià, Sergi Nagant, un avançament, el segon avançament del seu disc València Frènia, que es publicarà a les plataformes el 17 de febrer, és a dir, exactament d'aquí 4 dies. En aquest cas el segon avançament es diu Calories, és un tema amb de bici produït per Grado Zero i que sona així de contundent. Vacilant a la premsa, Genaro Gattuso, en sobren taules i
se m'escapa el temps. Conec els manaments, però pergui la fe. Les teues lletres necessiten empeltar-se. Vine que jo t'ajude a arreglar l'empastre. Ho faig per gust, com radioaficionats que aguanten eix de foc com el puto Johnny Cash. Posaria a Roma Gallardo a fer cavallons per camps de la Ribera. El penjaria cara... Bé, bones cosetes des del País Valencià, com el suc d'una taronja. No ho dic aleatòriament, ho dic perquè també el concepte de l'àlbum i a la portada, que crec que ja l'han penjat, hi ha una taronja típica del País Valencià. Dit això, abans d'acabar ens agradaria comentar dues cosetes. Divendres passat hi va haver un concert molt especial també, el d'Acros, presentant Barna Zombie a l'Espai Jove de Fontana, amb més o menys 300 persones. Jo hi vaig estar, i va estar molt guapo. Hi va haver un tal Estidilt que també va fer el seu rapeig pertinent. Déu-n'hi-do, quin dia? Déu-n'hi-do, quin dia. No va ser el meu millor dia per rapejar, recordo. Jo feia temps que no et veia en directe i et vaig veure bé. Passa que era un tema que tenia oblidat, no? Se'm va mig oblidar una lletra nova que estava fent allà, perquè no estava al Neidos, estava jo cobrint el seu lloc amb una lletra nova, no sentia bé, estic massa acostumat a rapejar amb els Inears i allà estàvem sonant, bueno, en fi. No. T'he de dir que no ho vaig... Excuses de mal rapper, tio. De mal pagador. T'he de dir que no ho vaig notar, I va ser un show increïble i, abans de marxar, volíem dir una cosa. Divendres, DJ d'Acros, DJ Fatxets. Diumenge, un dels DJs, perquè també hi havia l'Alar per allà, però bàsicament va ser Fatxets, que, diguem-ho, un dia més, nou DJ, nou show, i total. Actualment Fatxets referent absolut d'aquest panorama que és el nostre. Sí. Hi ha molta gent que l'haurà conegut amb 24 llesques. Igual que amb el Catalunya Freestyle va estar excel·lent també aquell dia. Sí. Dit això, dissabte, per acabar, en Miquel i jo també vam estar al concert de hockey a Razzmatazz. A mi em va agradar molt, passa que després ens vam trobar el diumenge i em vas dir una mica impersonal. A mi em va semblar una mica impersonal el concert. Està molt guapo perquè el hockey rapeja increïble. Sí, va sortir ell, va cantar tots els temes, va dir bona nit i moltes gràcies. No va dir res més. En gronetes. Suficient. Sí, exacte, som com catalans. De fet, parlant de l'idioma, i ja que l'última novetat que hem escoltat és de Sergi Nagant i és del treball que traurà de València Frènia, puta Amazon, putes polítiques lingüístiques que fa a nivell educatiu, puta dret a escollir llengua a les escoles quan hi ha una llengua minoritzada i minoritària. I joder, i visca el País Valencià. Perfecte, em sembla una manera perfecta de tancar aquesta entrevista. Dani, com t'has sentit? De puta mare, sí, perfecte. Gràcies per venir, sobretot, i enhorabona una vegada més per guanyar la Catalunya Freestyle. Gràcies, Jordi. Gràcies a vosaltres, companys. Gràcies, Joan. Gràcies, Miquel. Gràcies, Marc. Això ha estat tot per avui. Salut, freestyle i rap.